La imatge de política igual a corrupció tan extesa a aquest país aquests darrers mesos segurament té en els municipis, també per allò de la proximitat, el màxim paradigma, no? I veiem aquestes imatges realment desoladores d'aquests veïns de Santa Coloma portant uns xoriços, que em sembla que és una imatge i una fotografia que no necessita comentaris, està tot dit, no? A vostè el dol? Sí. Sí, aquesta... Aquí no. A quin ciutadà demòcrata d'aquest país no li dol veure imatges com aquesta? A tots. Que hem de treballar els que tenim responsabilitat perquè no es puguin reproduir situacions com aquestes que s'estan fent en aquests moments. Nosaltres avançàvem ahir i acabem, senyor Bustos, que vostè com a president de la Federació de Municipis de Catalunya ha enviat una carta a tots els alcaldes i alcaldesses advertint-los que vagin en compte a l'hora de destinar els diners de la segona entrega del Pla Zapatero, perquè sembla que la Generalitat està estudiant la possibilitat de presentar un contenciós administratiu contra el govern espanyol per invasió de competències. Sí. Miri, fa uns dies es va constituir la comissió de seguiment presidida pel delegat del govern, el senyor Rangel, i a la tarda teníem una reunió de la comissió de govern local amb el senyor Usàs, conseller de Governació, i jo li vaig demanar primer al senyor Rangel garanties de que aquest nou fons extraordinari no podria envair competències de la Generalitat des del punt de vista autonòmic, perquè el conseller Usàs havia fet declaracions públiques en diverses ocasions dient que havia demanat un informe jurídic i per tant no descartava iniciar els processos que evidentment si un informe jurídic li diu que envaeix competències ha de posar en marxa, que és un contenciós davant del contenciós administratiu o davant del Constitucional. El senyor Rangel em va dir, jo us trasllado prudència i rigor, perquè evidentment creiem que jo crec que no s'ha encertat aquesta mesura, des del punt de vista d'iniciar un procediment que es pot complicar a tots la gestió d'aquest nou fons, un fons extraordinari molt positiu per mantenir activitat econòmica i per generar ocupació, però això depèn del govern de la Generalitat. A la tarda li vaig demanar, davant dels alcaldes que estem a la comissió de govern local, al conseller Usàs que em ratifiqués o no el que havia expressat en diverses rodes de premsa. I em va ratificar que havien demanat un informe i que, per tant, en funció del que pogués dir l'informe, no descartava res. Li vaig anunciar que, degut a la seva afirmació, jo em veuria obligat a fer-ho i traslladar-ho als alcaldes de Catalunya. I em va dir que d'acord, que ho entenia, i així ho he fet. Pensi que jo aquí des de la prudència que hem de tindre, el que diem que és veritat que dintre de les possibilitats d'inversió hi ha alguns aspectes d'exclusiva competència, com el tema sanitari, que vostè ha fet menció, o el tema educatiu, o fins i tot en el tema de temes de construcció de centres socials que vinguin de la llei de dependència. Doncs, escolti, vigileu, abans de fer aquestes inversions, parleu amb la conselleria corresponent i obtingueu algun tipus de compromís, conveni o acord que en el cas que en el recorregut de la tramitació d'aquest possible recurs no invalida la inversió. Però jo crec que, de veritat, en tota lleialtat institucional a la Generalitat de Catalunya, crec que és un error que en un moments extraordinaris de crisis, que el govern de l'Estat confia en els ajuntaments, entre els 8.000 d'enguany i els 5.000, 13.000 milions d'euros per gestionar noves oportunitats a empreses, a treballadors i treballadores que puguin mantenir el seu lloc de treball o que puguin ser contractats, en situació extrema no tingui la sensibilitat de parlar amb el govern de l'Estat i acordar la relació entre els dos governs per facilitar la gestió que, per cert, ha funcionat de manera extraordinària i molt bé. Per tant, vostè creu que en aquest moment la Generalitat no hauria de filar tan prim, perquè la prioritat és que els ajuntaments puguin, gràcies a aquests diners, provocar o organitzar unes obres públiques que generin llocs de treball puntuals. És que és un fet extraordinari, i jo crec que el fet extraordinari requereix mesures extraordinàries i acords extraordinaris, i per tant la Generalitat i l'Estat haurien d'acordar de manera extraordinària la sessionalitat d'aquests fons. Sincerament, senyor Bustos, si la Conselleria de Governació, que és de qui depèn això, en lloc d'Esquerra Republicana estigués en mans del PSC, ho faria? I tant. Faria aquest recurs? Pensava si faria jo el que hem fet. No. Si la Conselleria de Governació, que és la que estudia aquest recurs, que està en mans d'Esquerra Republicana, estigués en mans dels socialistes, vostè creu que en aquest moment presentarien aquest recurs? No el sé respondre. Permeti'm que jo crec que en el govern, la unitat del govern, independentment del conseller del color polític, haig de creure en això, que formi part. I a vostè, el primer secretari del seu partit i president de la Generalitat, li diu que això s'ha de fer així?
Jo crec que quan el conseller Ausàs ha expressat la voluntat del govern de demanar aquest informe, estic segur que el president Montilla és coneixedor i que, per tant, ho respecta. Les respostes de l'alcalde de Sabadell, president de la Federació Catalana de Municipis, o de Municipis de Catalunya, per ser més precisos, Manel Bustos, analitzades ara per Joan Beculla en un minut. Joan.